Fem ara nosaltres, doncs, parlar d'una de les figures del seguici popular de Tarragona, la Cucafera, que serà ben present durant les festes de Santa Tecla que arrencaven ahir en el marc d'aquest espectacle, Setembre, del qual també en vam donar alguns detalls abans de posar el punt i final a la primera edició de la cinquena temporada. Ràdio Montblanc, Gemma Bufies, bona tarda, bon dimarts 13. Avui immersos de ple en la cultura popular i tradicional, amb els elements de la fanfàrria del territori. Així és, aquí a Montblanc acabem la Festa Major, també amb el seguici, amb tot de concerts i música, de tot, i empalmem, no? Aquí, a aquestes terres, doncs no s'acaba la festa. I ens anem avui cap a Tarragona per parlar d'un dels elements del seguici popular de Santa Tecla, que és la Cucafera. Per això tenim aquí a la ràdio doncs, un company de la professió, l'Adrià Requesens, que és el coordinador de l'acte. Aquest nom em sona. Aquest nom ens sona, sí. Doncs això, és el coordinador de l'acte, la Cucafera Baixa, i també comptem amb una persona d'edat reduïda, que és la Sofia Marín, que és la nena que enguany farà el paper de princesa en l'edició doncs, de la Cucafera Baixa del 2022. Benvingut i benvinguda a Carrer Major. Molt bona tarda. Bona tarda, Adrià. Escolta, tu ets aquest coordinador que dèiem, no?, d'aquesta celebració de la Cucafera que baixa i arribeu ja per fi a la 8a edició. Explica'ns com ha sigut l'aparició d'aquest acte en aquesta festa. Mira, la Cucafera Baixa va sorgir justament d'una reivindicació, no? Ja sabeu que aquí a Tarragona un dels actes estrella és la baixada de l'Àliga, que baixen diversos elements del seguici, com el lleó, la mulassa, surten també els gegants, després de doncs, la protagonista, que en aquest cas és l'Àliga. I la Cucafera, en aquell cas, doncs, va reivindicar doncs, també poder sortir en aquesta multitudinària baixada. El que passa que doncs, és un acte tan massificat de gent doncs, que l'Ajuntament doncs, va considerar que no era adequat. La colla en aquell moment va sortir amb una panerola de forma reivindicativa i al final doncs, es van adonar que efectivament era un acte en el que no era adequat treure una bèstia tan gran com la Cucafera perquè, per als que no ho sàpiguin, doncs, és una bestiota que pesa 270 quilos i fa 2 metres amb 30 metres d'ample i 5,5 metres de llarg. I el que vam fer, doncs, de manera acordada amb l'Ajuntament, és fer la seva pròpia baixada a partir de l'any següent, en aquest cas la Cucafera Baixa. I jo, que en aquells anys doncs, començava a tindre relació amb l'Associació de Veïns i amb l'entitat, dons perquè no fos una simple cercavila, doncs, vam doncs, començar a fullejar, a buscar informacions sobre la llegenda, sobre els orígens, i doncs, vam decidir que seria molt idoni doncs, representar la llegenda de la Cucafera en aquest acte. Doncs anem una miqueta, passem en situació. Què passarà aquest dissabte 17? No? Quina és aquesta posada en escena? Hi ha tres moments especials emblemàtics que comencen amb la captura, seguiran amb la baixada i la llegenda i després la Cucafesta. Explica'ns una miqueta quin és el reclam, a què convideu? Doncs al final doncs, la Cucafera té una llegenda molt similar en aquest cas a la llegenda de Sant Jordi perquè la Cucafera doncs, també té la seva part de drac junt amb la morfologia de tortuga i de cocodril i en aquest cas doncs, la princesa en aquest cas és l'heroïna del conte, de la llegenda. La Sofia serà la que representarà aquest cas, aquest paper de la princesa, oi Sofia? Sí. Quants anys tens tu? Sí. Explica'ns per què et vas presentar tu al càsting. Perquè quan era petita vaig veure això i m'havia agradat. Doncs, Gemma, ja ho veus, la Sofia serà la que farà de princesa, que en aquest cas doncs, serà la persona, el paper, que aconseguirà doncs, que la bèstia deixi de fer queixalades i atemoreixi la gent i sigui bona i llenci caramels. Avui fent una mica de cerca d'aquest paper de la Cucafera, he vist que la Cucafera és un personatge que trobem en moltíssimes poblacions. Després hi ha un moment sorprès en aquesta entrevista que tu seràs el protagonista d'un seguit de preguntes. Sí, sí, que et faré. Sí. A veure, hauràs de passar. M'agrada això. Ja friso perquè arribi aquest moment. I llavors, això, ara que ens has introduït la Sofia, que jo estava intrigada perquè no la veia en escena i dic, a veure si la Sofia se n'ha anat amb la Cucafera o amb el cavaller. No ho sabia, Sofia, jo estava realment intrigada. Tenia alguna pregunteta per tu, perquè sé que vau haver de passar un càsting i m'agradaria que m'expliquessis com vas portar els nervis si t'esperaves que series la princesa seleccionada pel 2022. Sí.
Si tu esperaves i tenies molts nervis, estaves molt nerviosa? Una miqueta. Hi havia moltes nenes, no? Moltíssimes. Sofia, escolta, i què passava de fer? Què et van demanar en el càsting per ser la princesa? Me van demanar de fer una pregunta. M'havien dit què tipus era de la cucafera i era mig drac i mig tortuga. Aquesta és una de les preguntes, però també tenies que representar el poema, no? Sí. Que són les paraules màgiques que fan que la cucafera es domestiqui. Sí. Li demanem que ens el faci o què? Home, sí, t'anava a dir això, no? Podem demanar aquestes paraules. Així li serveix també d'assaig, perquè Princesa Cavaller aquests dies estan assajant, perquè això és dissabte, ja queden pocs dies. Per tant, quines són aquestes paraules que tu, davant de tothom, dirigiràs a la cucafera perquè sigui bona? Cucafera de Tarragona, sota pous de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramel llançaràs. Visca la cucafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Visca! Visca! Molt bé! Mira, doncs té molt mèrit, perquè de fet, en l'edició d'aquest 2022 van haver-hi fins a 15 nens i nenes participants i, com dèiem, només ha pogut ser la Sofia, que té 6 o 7 anys, no sé, estava apuntat amb 6 o 7, i l'Òscar, que també en tenen 6, no? Llavors, podríem escoltar, tenim un tall de veu amb aquesta elecció del moment cucafera, del moment cavaller i princesa. La princesa de la cucafera és Sofia Marín, de 6 anys. I el cavaller 2022 de la cucafera és Òscar Vendrell, de 7 anys. Adrià, quin és el perfil de nen i nena que s'apunta per ser en aquest càsting? I fins a quina edat arriben? Sí, nens i nenes de tota Tarragona es poden apuntar. Sé que la primera edició estava més limitat als nens de la pròpia entitat, però vam decidir que era bo obrir, no?, a tota la ciutadania, que tothom pogués tindre l'oportunitat de viure una experiència que els que l'han viscuda diuen que és única. I sempre cerquem nens i nenes d'entre 6 i 12 anys. Si es fa una mica de cerca per internet, jo avui he vist un vídeo de YouTube, crec que des de la vostra mateixa entitat, en què es veu aquesta baixada i com és com anar, per posar un paral·lelisme, amb un elefant o amb un camell, no? És una mica una sensació de baixar unes escales amb una bèstia gegant, com deies, aquesta cucafera enorme, i ha de ser realment emocionant. La cucafera baixa dos dies durant les festes de Santa Tecla, baixa el dia del propi acte de la cucafera baixa, que és aquest dissabte 17, i després baixa també el dia 23, en què totes les bèsties, després de l'entrada del braç de Santa Tecla, retornen a la plaça La Font baixant les escales de la catedral. Aquell dia, cada any se decideix una persona diferent, perquè el dia de la baixada sempre ho fa la princesa, i jo vaig tindre l'oportunitat de baixar un any, i déu-n'hi-do, perquè ho veus així molt empinat, veus les escales molt i penses... Mareta. Ai, ai, no? Ai, ai. Sí, sí. I la Sofia, que va ensajar el passat cap de setmana, com va ser això de baixar les escales pujada? Molt bé. Molt bé, eh? No et va fer por ni res? No, res. Després es va pujar una companya adulta i va quedar molt impressionada. Però la Sofia, molt valenta, com si res. Doncs avui hem pogut tenir la Sofia aquí, però no ens volem deixar l'Òscar Vendrell, que és el nen que, com dèiem, interpreta el cavaller aquest any. Ens ha enviat un àudio per compartir aquí en directe per donar-nos les seves impressions. Ara els sentirem. Estic molt content de representar l'acte de la cucafera baixa 2022 a les escales de la Catedral de Tarragona. A la plaça de les Cols fins a la plaça dels Carros. Pues a mi el que em dona tanta energia és que la cucafera és l'element que més m'agrada de tot el seguici popular i... Doncs m'agrada molt la cucafera. I, de fet, ara, si voleu, com que som al tram final de l'entrevista, encarem ja aquestes preguntes sorpresa, que si vol la Sofia, si l'Adrià està una mica apurat, doncs el pots ajudar, eh? Sofia, m'ajudaràs, no? La Sofia és el comodí, podríem dir. Va, me van a ficar a prova. Va, tambors, que sonin els tambors. Això mateix.
La cucafera és un cocodril del cap, una tortuga del cos, o les dues primeres són correctes? Sofia, què és cocodril? Adrià, a veure, Adrià, què vol dir? No t'esposis ja tira de comodí la responsabilitat. Jo ja ho he dit abans, és cocodril, és drac i és tortuga. Sí, sí. Per tant, les dues serien correctes, no? Correcte. Val, perfecte. Punt positiu. Segona pregunta. De moment, la primera encertada. Jo vaig prenent cap, Gemma? Perfecte. Segona pregunta. La primera cucafera. La primera cucafera documentada a Catalunya al segle XIV és a Tarragona, Montblanc o Tortosa? Aquesta és difícil, Adrià. Adrià, aquesta toca a tu. A veure, que li estàs fent respondre a la Sofia? Potser és trampa, però jo diria que és Montblanc. Montblanc! Molt bé. És Montblanc, però diria que això és controvertit. És veritat que les dues apareixen al segle XIV, tot i que diu que la de Montblanc és anterior. No escombraré cap a casa. Tercera pregunta. Però està bé, perquè aprenem. Tercera pregunta? Tercera pregunta, sí, sí. Doncs la cucafera s'emparenta amb una altra figura popular, la tarasca de Provença, l'àliga de Montblanc o la zauzera pirina del Morell. Jo diria la tarasca. Correcte. Vinga, la quarta, que és molt fàcil, i diria que aquesta la Sofia se la sabrà. Perfecte. La cucafera de Tarragona llença foc, aigua o caramels? Caramels. Oh, molt bé, caramels. I la cinquena, ràpid, quan vau fer totes aquestes protestes per formar part d'aquestes festes, les pancartes de protesta posaven «Ai, mamà», «Mamma mia» o «La mama vol baixar». La mama vol baixar. La mama molt vol baixar. Bé. Fantàstic. Perquè això ho deia la cucafera petita. Totes les preguntes correctes. La gent de Tarragona, vaja, aquí tenim al capdavant de la cucafera que domina el terreny. Adrià, moltíssimes gràcies i fins d'aquí una estoneta. I gràcies també a la Sofia per haver compartit aquesta estoneta amb nosaltres. Agraïts també a la Gemma Bufies des de Ràdio Montblanc.